No deixem del tot la part misteriosa de la realitat, tot i que ara, bé, algú ens dirà que no és una explicació tan científica com la que he tingut ara, que hi ha hagut un judici i que ha estat tot més que demostrat, però sí que parlem d'episodis que molts hi donen molta credibilitat. Ens acompanyarà aquesta temporada de la Marta Envit, que ja és divulgadora de la nostra ciutat. Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé, gràcies, Carlos. Ella ens acostarà a casos, diguem-ne, misteriosos, en aquest cas fantasmagòrics, si podem dir. En aquest cas, viatgem, Marta, a Arenys de Mar. Exactament. Oi? Amb la figura d'algú que no té res a veure amb l'alcalde que vam tenir aquí, que era l'alcalde Xifré, del qual us parlàvem abans, crec, vaja, no sé si som família, però es diu Josep Xifré, també, justament, que era un veí d'Arenys de Mar, sí, i que sembla ser que s'ha anat apareixent, diuen? Això diuen. I és que Josep Xifré i Casas va néixer a Arenys de Mar l'any 1777 i era d'una família, doncs, que el seu pare, diguéssim, era, doncs, un mariner que feia negocis, i en un moment determinat, doncs, mira, es va arruïnar completament i va deixar la família en una situació molt complicada. Què va passar? Que al final va morir i el seu fill va anar creixent i li va quedar com aquesta espineta dintre i va decidir, amb 21 anys, marxar a Cuba. Llavors va ser el que es diu un indià, no? Un indià. Sí. Allà va fer la major fortuna de tota Catalunya. Com la majoria d'indianos que es van forrar. No? I tant, i tant. Llavors, això sempre té una cara i una creu, no? Té una part filantròpica que volen, doncs, sempre que es vegi la part bona que han fet, però també tenen una part molt fosca i ell es va enriquir, sobretot, amb esclaus. Com la majoria d'indians, també. Exacte. Però aquesta imatge d'en Josep Xifré i Casas la volen amagar una mica. Llavors, ell, quan es va fer gran, el que va fer és tornar a Barcelona, va fer un munt de coses, als porxos d'en Xifré, a Palau de Plalau, i després, a dins de mar, va decidir construir un hospital per a gent necessitada. Sí, que és aquestes imatges que esteu veient ara en pantalla, que és aquest edifici, no? Exactament. Que és un hospital. Clar, imagineu que era un edifici molt gran per la població tan petita que era. Llavors, això era com un palau. Llavors, quan va morir, aquest edifici es va acabar el 1849. I es va obrir, i va haver-hi gent allà, tenia, doncs, lloc per 25 llits, un asil, és a dir, que es feia servir. Però ara comença el misteri. I és que una vegada que va morir el seu fill, ja no va tindre ganes de continuar amb aquesta part filantròpica del seu pare. Ell era molt més d'anar a París, a les festes. Llavors, el que va fer és, 5 anys després de la seva mort, va fer una capella i està enterrat Josep Xifré i Casas a aquest edifici d'Arenys de Mar. Llavors, des d'aleshores, diuen que el seu fantasma està allà. Ara, digue, ara aquí el misteri. Misteri, és a dir, el fantasma del senyor Xifré s'apareix. Exacte. En aquest edifici. Sí, fins que no es torni a ser un hospital. Ah, perquè això va deixar de ser un hospital quan al fi no se'n va voler fer càrrec. Exacte. I, per tant, la llegenda diu que aquest senyor s'apareix perquè vol que torni a ser un hospital, com la seva última voluntat. I d'això hi ha algun testimoni, diguem-ne? Ui, n'hi ha molts, però em va costar moltíssim arribar a aquests testimonis, eh? 3 mesos, fins que vaig arribar a un senyor que es diu Carles Rodríguez, i ell treballava per l'Ajuntament, era de manteniment, perquè ara l'edifici ha passat a ser de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Ell treballava en un túnel que comunica l'edifici Xifré, aquest gran, amb un més petit que era com un asil. Llavors, ell treballava, tenia una miqueta de por perquè hi ha aigua, humitat del mar que arriba allà, i ell estava canviant unes bombetes, i de sobte, amb l'oscuritat, perquè tenia una llanterna només. Sí, perquè això, Marta, que estàs veient allà en aquella pantalla, això és el passadís d'aquest hospital. Exacte. És una fotografia de com és el passadís, que és on estava aquest primer testimoni, el Carlos. Sí, totes les fotografies que estem veient són reals, moltes són fetes per mi i altres són de l'Arxiu Històric d'Arenys,
i ell estava justament en aquest punt on estem veient ara. Sí. I ell estava allà... Canviant una bombeta, deies. Sí, unes bombetes perquè es feia una visita. Aquests s'utilitzaven també com a búnquers per la Guerra Civil. Llavors, de sobte, ell va poder veure una figura... Primer li va veure els peus, perquè estava com ajupit allà, i de sobte va començar a fixar-se i tenia com una vestimenta una miqueta antiga. Oh. Saps què li va semblar? Que havia sortit d'un museu, aquest home. I li va preguntar... És a dir, va parlar amb l'aparició. Sí, li va dir... Hola, no sap que vostè no pot estar aquí? I clar, ningú li va contestar. Ell va continuar a lo seu i li va tornar... Escolti, que aquí no pot estar. I en aquest precís moment, jo crec que se li va encendre una bombeta i va dir, això no és normal, que Toma sembla vestit de museu, no té les sabates ni tacades. Llavors va decidir deixar tots amb molt de compte per no electrocutar-se i quan va aixecar la mirada aquesta aparició... Havia desaparegut. Clar, ell corrents va anar fins a la porta on havia entrat de l'asil, va preguntar a les infermeres si havien vist una persona... d'aquestes característiques? I, òbviament, no, clar, perquè si no, seria una aparició fantasmal. Exactament. Llavors, des de llavors, són molts els testimonis que diuen que no han vist el senyor Xifré, perquè, clar, aquí l'important d'aquesta història és que després el van convidar a Ràdio Arenys, allà li van ensenyar una fotografia en blanc i negre, molt antiga, i la sorpresa va ser quan li van ensenyar. Ell va reconèixer en aquesta fotografia, que crec que la tenim, amb en Josep Xifré i Casas. És a dir, que van conèixer la identitat d'aquest fantasma. Clar, perquè ell sabia que havia vist algú, però no sabia qui era. No? Exacte. Fins que li ensenyen aquesta fotografia i diu, ah, no, no, aquest és el que vaig veure allò quan estava canviant la bombeta en el passadís. Clar. I lo estrany és que aquesta aparició va estar com 10 minutets allà. És a dir, que no és lo normal. Quan algú ve un espectre, un fantasma, alguna cosa, són microsegons, diguéssim, no 10 minuts allà amb aquesta presència davant seva, com si realment l'estigués mirant què estava fent. Semblava no respirar, semblava que estava com levitant, vull dir, era una situació que li va quedar molt marcada. També hi ha un altre testimoni, si no m'equivoco, de l'Eva. Sí, l'Eva. L'Eva és una administrativa perquè avui tothom pot anar a l'edifici Xifré a fer qüestions. Jo m'ho pensaria, però bueno, la qüestió és que l'Eva treballa a la primera planta, que són tots oficines de l'Ajuntament, i ella té doncs, el costum d'entrar a la primera a treballar. Llavors té clau d'en Xifré, és una porta molt gran, no? Llavors, un dia a les 7:30 del matí, 7:45, el que fa és obrir la porta i en el moment que obre la porta el que sent és un remors, unes veus molt estranyes que envolten tot el hall de l'entrada d'en Xifré. Ella s'espanta de seguida i, a més, sent una pudor com a clariescència que diem nosaltres en parapsicologia, que són pudors que ja poden ser tan bones com dolentes. Però pudor què vol dir? Què fa pudor? És a dir, un pudor que no sabem d'on venen. És a dir, no l'estranya, que sempre envolta quan hi ha aquest tipus d'aparició. Sí, en aquest àmbit no era una pudor bona, no una bona, sinó era tot el contrari. El que ella tampoc sabia definir quin olor era. Llavors va tancar la porta corrents, la policia local d'Arenys està al costadet del Xifré, i va anar corrents, va vindre la policia, va entrar, va inspeccionar l'edifici... I no van trobar res, òbviament. No, llavors, després, quan van tornar a obrir la porta, aquests remolls ja no feia pudor i no s'escoltava res, no? Però és molt típic que les llums s'apaguen i s'encenen soles a les 3 o a les 4 de la matinada. I això passa avui en dia, encara? Mira, veieu l'edifici, sí. Que està a Arenys, d'aquest edifici Xifré, que entenc que és un edifici municipal, ara. Exacte. I encara hi ha llegendes al voltant d'aquest edifici. Sí, sí. A més, fins poc hi havia un centre d'autisme. I, clar, la noia sempre deia, jo tinc molta por, però jo tant quan sorgia, a més, penso que a mi no està enfadat, perquè com jo faig coses bones per la gent, però és molt comú que encara em surt gent, després de tant de temps, surt gent que encara viuen coses, com veuen ombres passar, a altres hores de la matinada, sobretot aquestes llums que s'encenen soles, s'apaguen soles, la dona de la neteja, pobra, es troba portes obertes... Home, ha de cobrar molt bé aquesta senyora. Ui! O senyor. Ui,
Sí, perquè, clar, jo no faria aquesta feina ni de conya. Bé, en tot cas, el senyor Xifré, en el fons, l'únic que vol, segons expliques tu, és que allò torni a ser un hospital. Exacte. Per tant, si volen els veïns d'Arenys que s'acabin les aparicions, doncs que li facin cas. No? Doncs hauria. I saps el curiós de tot? Que tot el que intenten posar allà... Surt malament. Surt malament. I han tingut que traslladar-se. Això vol dir que a Badalona tenim molts fantasmes, perquè aquí també, segons què, no surt mai bé. Marta Envit, moltes gràcies per venir fins aquí. Ens retrobem el mes que ve. I tant. En tot cas, algunes d'aquestes històries, la Marta les té publicades en un llibre, oi? Sí, Viaje al centro del misterio. Viaje al centro del misterio. Viaje al centro del misterio, escrit junt al José Luis Hermida, que és un col·laborador també de Cuarto Milenio, i aquest cas també el vam investigar. Que això serà un altre capítol, que també ens van passar moltes coses aquella nit que vam investigar amb la tele, i en aquest llibre recollim el cas Xifré i molts altres de tot tipus. Sí, alguns propers, oi? A nosaltres, a Badalona. I tant. Doncs Marta, moltes gràcies. Gràcies. Ara fem una petita pausa i a la tornada venen les Lolines, ja ho sabeu, la Maria i la Lola, que avui ens porten una convidada. Serà després de la pausa.